Sí, senyor Riera. Gràcies, president. Miri, demano la paraula per tal de denunciar les detencions que s'estan produint avui a terres gironines. Si em permet que prengui la paraula, està absolutament motivada perquè... Senyor Riera, li recordo que qui presideix aquesta comissió és aquest president. Senyor Riera, el llamo a l'ordre. Senyor Riera, no s'està gravant les seves paraules. Li demano respecte per aquesta comissió, per als membres d'aquesta comissió i per als diferents grups parlamentaris que la representem. Si vostè no té la paraula, abans de començar el seu discurs, li pregaria que la propera vegada escoltin el president d'aquesta comissió i se sotmeti al reglament, que és el que ens sotmetem tots en cada moment. Dit això, senyor Jover. Moltes gràcies, president. Li demano la paraula per comunicar-li el posicionament del nostre grup parlamentari, perquè en aquests moments els diputades i diputats del nostre grup s'aixecaran i abandonaran la comissió en solidaritat amb els detinguts i davant la situació de normalitat democràtica que està produint en aquests moments. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor president, per una qüestió d'ordre també per comunicar que els diputats de Junts per Catalunya en aquesta comissió també abandonarem en solidaritat amb els detinguts per denunciar que continua la repressió en aquest país des de l'1 d'octubre i fins avui sense treva i que per tant és insostenible continuar l'activitat parlamentària amb normalitat i denunciam i exigim la detenció i exigim l'alliberament dels alcaldes detinguts i ens solidaritzam amb ells. Entenc que em comuniqui que abandonen la sala, li admeto, però vull dir, aquí estem per dirimir els diferents punts de l'ordre del dia d'una comissió que és d'afers institucionals. Dit això, i trobant-nos en el moment que ens trobem, perdó, hi ha diferents paraules demanades, començarien. Senyor Carrizosa, per què em demana la paraula? Per una qüestió d'ordre, també. Primero, que respecto a las manifestaciones realizadas por los parlamentarios que acaban de abandonar la sala, lo primero, entender que es una absoluta injerencia en las actuaciones de las operaciones ordenadas por los jueces y por los tribunales, una nueva injerencia más de este poder legislativo que es pretendida por algunos de los diputados que abandonan la sala. Segundo, que es un intento de boicotear nuevamente esta institución legislativa e impedir el normal desarrollo de sus sesiones por parte de los grupos separatistas de la CUP, de Esquerra Republicana y de Junts per Catalunya.